Jo em dic Francesc Fuentes i bueno, ara mateix estic fent un grau mitjà d'esports aquí al Carmel, al Ferran Tallada. Bueno, he arribat fins aquí perquè bueno, al llarg de la meva vida pues, jo m'he adonat de que sóc un noi molt nerviós i que em costa molt estar concentrat diàriament a una aula pues, 8 hores seguides al dia. I doncs considero que fer aquest grau mitjà d'esports era una bona sortida, uns bons estudis, ja que són activitats molt més dinàmiques, on no estàs 8 hores dins d'una aula, agobiat, o havent d'estar estudiant matemàtiques, català... D'aquesta manera, quan aquí vinc aquí, pues, fem bicicleta, natació, també estudiem, òbviament, però són activitats molt més dinàmiques, on no m'agobio tant. Bueno, la meva preferida, no sabria dir-te una com a tal, però considero que m'agrada molt la hípica. Sí que he vist que al principi tenia una miqueta de respecte als cavalls, perquè no m'esperava que fossin tan grans, però bueno, al llarg del temps ja m'estic acostumant i pues, sortir a córrer amb els cavalls està molt divertit, la veritat. Bueno, el grau mitjà té sortides més bé cap a adolescents, és a dir, pues, monitor de colònies, de casals... Més bé són treballs temporals que vindrien a fer-se a l'estiu, més que res. I sí que és veritat que si vols tenir més sortides vindria a ser al grau superior, però sí que és veritat que jo he de dir que jo, per exemple, en aquest cicle l'utilitzo com a pont, és a dir, faig el grau mitjà, després el grau superior, i a partir d'aquí ja buscaré altres sortides, no relacionades ni amb el grau. Doncs a mi més endavant m'agradaria poder opositar a les oposicions de policia i llavors utilitzo aquest grau mig i aquest grau superior per poder arribar allà, ja que vindria a ser un pont com un equivalent a un batxillerat. El que crec que he descobert és poder respectar la natura, perquè jo que sóc de barri no he tocat molta muntanya en la meva vida i considero que al llarg de l'experiència que porto en aquest cicle, pues, sobretot els professors ens han inculcat tenir molt respecte cap a la natura, i sí que és veritat que al principi em donava més igual, jo què sé, tirar algú per la muntanya i ara ni pensar-ho. Bueno, jo el que els diria als nois i noies que puguin estar a la meva situació o que els agradaria a fer aquest grau seria que no es pensi que és tan senzill com sembla i que si estan buscant alguns estudis que siguin més dinàmics i que no siguin tant d'estar 8 hores en una aula, doncs jo crec que això és una experiència perfecta, que t'ho passes bé, que treballes òbviament i que en un futur pots arribar a tenir moltes sortides i molt xules, sobretot.